organitzar la benvinguda als famosos. Ens ha arribat la notícia que dos famosos molt famosos vindran a viure a Palla. Potser tindríem d'organitzar-ho una mica per donar-lo la benvinguda. Qui són aquests famosos? Jo s'he dedicat tota la vida només conec en Messi, que va sortir amb una xiqueta del poble. Però això feia tant anys. Parlant de temps passat, a la guerra, quan jo lluitava contra les tropes de Franco. Bé, així ja no tinc res més. Ja vine, no ets allà baix. No vull aconseguir la foto sense un petó. Ei, sense passar, se'm mereixen un respecte. Nosaltres creiem que tinguin la millor seguretat. Ai, companyes! Tens tota la raó. No permetrem que uns quants paparazzis empitjorin la reputació de Caldes. Una foto amb passa i altra, perquè em puc de En Piqué i la Shakira arriben a la plaça del Lleó i són rebuts per les autoritats. Ave Maria Purifà, Ave Maria Purifà. Soc la germana Maria del convent, mare de Montserrat. Bé, germana Maria, no cal recitar la Bíblia, que ja tindrem temps d'anar a l'església a resar. Segur que esteu molt cansats. Veniu a seure, veniu. Senyora, no es passi de la ratlla, que si no l'hauré de detenir per assetjament. Noies, quedem humanes, quedem aquesta prega de l'amorat. Què passa aquí? S'ha acabat la comèdia. Tothom cap a casa. Ja faré jo la benvinguda. És un poble on van viure els humans, fa molts i molts anys. Bueno, deixem-nos d'història i anem a les coses serioses. Vull una samarreta que li signarà al meu fill. Vull que li canti el Waka Waka a la meva dona. I un concert teu per festa major. Gratis, esclar. Senyor alcalde, no s'aprofiti d'aquesta parella de famosos que han vingut a viure a Caldes. Estan aquí per descansar i relaxar-se els nostres balnearis. I no perquè els molesti el primer que passa pel carrer. Té tota la raó, senyora gent. Vinguin amb mi, vinguin. Els ensenyaré la font més important del món. Què dic del món? Del llibert. La font del lloc. Té una mica d'aigua, està molt bona i molt bona. Aquesta aigua crema molt! Crema! Crema! Sí, va quedar el meu cor! Crema molt! No te puedo dar.